La Caputxeta Vermella. Hi havia una vegada una nena a qui anomenaven Caputxeta Vermella. Un dia, la seva mare li va demanar que portés una cistella amb menjar a la seva àvia. Pel camí es va trobar amb el llop, on va estar decidida a casa de l'àvia a portar-li menjar, perquè està malalta. Ves per aquesta drecera i així podràs collir-li un ram de flors. El llop va anar pel camí més ràpid per arribar primer a casa de l'àvia, menjar-se-la i preparar-se per rebre la Caputxeta. «Hola, àvia, t'he portat el berenar», va dir Caputxeta. «Ui, àvia, quines orelles més grosses que tens!» «Són per sentir-te millor». «I quins ulls més grossos que tens!» «Són per a veure't millor». «Però, àvia, quina boca més grossa que tens!» «És per menjar-te millor». El llop es va llançar sobre la Caputxeta i se la va menjar. Un caçador que passava molt a la vora ho va veure tot. Va obrir la panxa del llop i en va treure la Caputxeta i la seva àvia. Tot seguit li van omplir la panxa de pedres. Quan es va despertar, va caure mort a terra i tots tres ho van celebrar.